Ja comencen a florir els metlers. Per a vosaltres com ho deis? Metla, ametlla o armela? Totes aquestes variants provenen del llatí amígdala, que òbviament mos ha donat la paraula amígdala. La variant llatina va passar en el llatí vulgar. Segons el Diccionari Català Valencià Balear, va passar com a amíndula i, segons Sales Català, va passar com a amídula. Sigui com sigui, la variant més antiga és ametla, que la trobam ja en el segle XIII. El que me flipa d'aquesta paraula és que té moltíssimes variants perquè hi ha com molts paràmetres que poden canviar. Podem pronunciar diferents d'aquesta paraula depenent de com deim l'inici, com deim la vocal tònica, com deim la TL o com deim la vocal final. Fixem-nos ara amb la TL. La podríem pronunciar com una L geminada, ametla, però també la podríem pronunciar com una L geminada, ametlla. D'altra banda, podem eliminar aquesta geminació i dir ametla o ametlla. Ara mos fixam en l'inici de la paraula, aquesta A. Aquesta A la podríem eliminar i dir directament metla. D'altra banda, també podem afegir consonants en aquest inici. Per exemple, existeixen la variant almela i variacions d'aquesta. Per exemple, armela, però també aumella, i fins i tot podríem tenir una doble geminació de la M i la L i dir ametlla. I mos fixam en la síl·laba tònica, que la podríem pronunciar com una vocal neutra, metla, però també com una E oberta, ametlla, o com una E tancada, armela. Però és que, a més, també poden canviar la vocal final. La poden pronunciar com una vocal neutra, ametlla, però també podria acabar amb E oberta, ametlla, com una A, ametla, o fins i tot hi ha variants que acaben amb O, ametlo. Vosaltres com ho deis? Deixeu-m'ho en els comentaris.